Les malalties infeccioses tropicals, presents principalment en els països en desenvolupament, són un obstacle per al progrés econòmic i social d'aquests territoris i generen enormes perjudicis en termes de sofriment humà i mortaldat. La Universitat Jaume I ha patentat nous compostos que responen a aquest desafiament sanitari mundial, ja que poden ser la base per al desenvolupament de nous fàrmacs per al tractament d'aquestes malalties. Són uns nous compostos que actuen com a inhibidors de cisteïna proteases. Les cisteïna proteases són dianes terapèutiques relacionades amb les malalties tropicals infeccioses com la malaltia del Chagas, la tripanosomiasi africana, la leishmània visceral i la malària, entre unes altres. Aquestes malalties són transmeses per insectes que transporten un paràsit infecciós per als éssers humans. Els compostos desenvolupats per l'UGI inhibeixen l'acció d'uns enzims claus durant la infecció de protozous que causen aquestes malalties i impedeixen l'avanç de la infecció. Es tracta d'una encoratjadora troballa, ja que els nous compostos mostren, a més, una alta selectivitat i baixa toxicitat, fet que podria evitar els efectes secundaris en el tractament d'aquestes malalties. Tenen una forma d'inactivar els enzims novedosa, de manera que en si mateix això ja és novedós, però també la forma del mecanisme d'acció, que hem anomenat dual, el que fa és que actuen com a inhibidors reversibles a temps curts i com a inhibidors irreversibles a temps llargs. Això té com a conseqüència que disminueix la toxicitat augmentant la selectivitat. I això és un aspecte important a l'hora de desenvolupar fàrmacs en general i inhibidors de proteases com a fàrmacs. L'estructura química desenvolupada s'emmarca en les recents línies d'investigació en la cerca de compostos capaços d'inhibir l'acció de les cisteïna proteases per a bloquejar el cicle de vida natural dels protozous i impedir l'avanç de la infecció. Una estructura nova que podria donar lloc a nous fàrmacs més eficaços i menys tòxics per a combatre la malària, la malaltia de Chagas, la de l'Alzheimer i la leishmaniosi, com una alternativa a la teràpia tradicional en organismes resistents. Molècules menudes amb una estructura química nova que té una part de reconeixement i una altra part reactiva. La part de reactiva actua mitjançant un mecanisme dual i la part de reconeixement el que fa és enganyar a les cisteïna proteases dels protozous pensant-se que són proteïnes que té que digerir. Per utilitzar un símil, els nostres inhibidors serien com magdalenes molt apetitoses per a la boca, que en aquest cas seria la proteasa del protozou, de manera que quan la magdalena és ingerida per la boca, en l'interior en realitat és una magdalena que conté un pegamín, imaginem-vos un superglú, que el que fa és apegar la boca, inactivant-la i aleshores matant el protozou per inanició. Els nous compostos han sigut desenvolupats pel grup de química orgànica i mèdica de l'UGI i el seu model ha sigut publicat en la prestigiosa revista científica Chemistry and Medicinal Chemistry.